però de convicció i d'ambició. L'agrobiotec és progrés, és talent i és internacionalització. Celebren 3 congressos i trobades internacionals, el Bioeconomy Innovation Day, el Congrés d'Anaport, el Congrés d'Anta. Hi haurà un espai de demostracions de maquinària autònoma, robòtica i drons. De fet, a l'entrar, els que hem entrat a la sala ens saludaven un robot en forma d'animal, de gos, ben pensat, o el que sigui. Deu tindre altres funcions, a més que les de saludar. A l'espai de l'Startup Arena s'hi presentaran innovacions i startups de referència nacional i internacional. 70 startups estaran participant. També s'incorporen els 2 premis, el Premi TFM a l'alimentació sostenible de la càtedra de la UDL del grup By Companys, el Premi a la millor poma Golden de JARC, veurem a veure quin és el resultat que ens donen, els Premis Ruralats del Departament d'Agricultura, a part del Premi del Llibre Agrari i el Premi de l'Article Agrari. Ja tenim una llarga tradició. I did my best to notice when the call came down the line, up to the platform of surrender. I was brought, but I was kind. And sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your heart. Cut the cord. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer? Respects to grace and virtue. Send my condolences to good. Give my regards to soul and romance. They always did the best they could. And so long to devotion. You taught me everything I know. Wave goodbye, wish me well. You've gotta let me go. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer? Will your system be alright when you dream of home tonight? There is no message we're receiving. Let me know, is your heart still beating? Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. You've gotta let me know. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer?
dancer. I did my best to notice when the call came down. Em dic Òscar Ferrer Guas, soc comercial d'Agrotec Solsona, aquí, precisament aquí al concessionari de Lleida, bàsicament. Ferrer amb accent a la E? Ferrer. Com veieu la fira, aquesta nova fira Agrobiotec? Bueno, hem vingut aquí amb tots els tractors que tenim, tota la gamma de tractors que tenim, i hem vingut aquí per a veure si el sector està ben animat en aquest temps, però ens trobem que la gent, molts encara estan sembrant i encara estan esporgant i fent altres activitats al camp, i de moment no sembla que hi hagi molta gent animada a vindre a comprar alguna cosa, de moment. Creieu que eren millors dates potser les del setembre? Jo crec que sí. Ara de moment les cases m'he posat per fer-ho en aquest temps, s'ha posat per fer-ho en aquest temps, pensant que aniria més bé, amb potser els del sector de la fruita en aquest temps ja estan una mica més alliberats que els demés, però tot el que és tractor gran són gent que estan sembrant i estan abonant i escampant els fems i així, és una època que amb ells els hi va molt malament i s'ha de veure fins en quin punt aquesta gent podran desviar-se mig matí per vindre aquí a veure alguna cosa del sector que amb ells realment els interessi. Ja ho veurem. Tot i així és important ser present en fires com aquesta. Sí, a més nosaltres estem aquí mateix, tenim la concessió aquí a 2 quilòmetres, vindre aquí tampoc no ens suposa gran despesa, perquè ho tenim aquí mateix, hem vingut amb els sectors tots rodant, o sigui, hem vingut i a veure què passa. De fet, és a total 2 hores de fira, falten 3 dies encara i bé, esperem que sigui bona per tots. You gotta let me go. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer? Will your system be alright when you dream of home tonight? There is no message we're receiving. Let me know, is your heart still beating? Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. You've gotta let me know. Are we here?